Obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el teló. Avui celebrem el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Celebrem el Dia Europeu de la Síndrome de Marfan. Celebrem el Dia Internacional de l'Euskera. Celebrem el Dia Internacional del 3D. Celebrem el Dia Mundial del No als Plaguicides. Celebrem el Dia Internacional del Metge. No et preocupa que a la teva edat la majoria dels teus amics ja tinguin fills? I tant, però és que jo no sé com ajudar-los. I ara et faré una corranda, aviam si la gent ho capta. El millor que hi ha és el sol. El millor que hi ha és el sol. Vosaltres teniu la ronda. Una glosa dedicaré, segur t'agradarà molt. Te la canto a tu, Xavier. Te la canto a tu, Xavier. I a tots els oients del sol. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Encara no sabem si el virus de la Covid va venir de París, tal com ens volien fer creure amb els nens, o si potser de la Xina, d'on ve gairebé tot el que es fabrica. De la mateixa manera, tampoc tenim clar si els reis que venen de l'Orient carregats de regals vindran per a tothom aquest any, i si portaran mascareta fabricada a la Xina o fabricada a París. No ho sabem. No sabem si els seus pajes i ajudants que sempre porten mantindran la distància dins de les carrosses tal com està manat. No ho sabem. El que sí sabem és que la Covid mata a uns, deixa tocat a altres i no afecta o fa de portadors a la resta. Almenys això és el que sabem de moment. Tampoc sabem què provocarà el Covid en un any. És tot un parany. I no sabem el per què mata a uns, a altres els deixa tocats i no afecta o només fa de portadors a la resta. No ho sabem. És l'interrogant que ningú sembla capaç d'aclarir-nos hores d'ara. I potser és el que fa que molts passin del tema i que diguin que tingui que ser el que tingui que ser, que el que tingui que ser serà. I altres no es creguin res de res. De res, de res. En part, ens han dit tantes mentides al llarg de la història, ens han manipulat i ens han enganyat tant al llarg de la història, ens han utilitzat sempre tant que la desconfiança hi és, home. Sí, la veritat és que sí. El que sí tenim clar tots plegats és que estem en una situació extrema
que hem de rascar-nos la butxaca per pagar-nos unes mascaretes i uns gels i que, a més hem de ser prudents i envoltats de restriccions. I també sabem que es parla tant d'unes vacunes que ja fan por. Potser tanta por com la Covid. Continuarem, doncs, com sempre, sense saber la veritat de res i amb més dubtes que mai, tu. I mira que jo tenia tantes esperances, ara que s'acosta el Nadal, tenia tantes esperances de saber alguna cosa. Bon dia i benvinguts al Sol. Sol, solet, vine'm a veure, sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. Durant el confinament es va estendre la idea que d'aquella en sortiríem millors i sembla que estem a punt de perdre aquella oportunitat. Però aquí estem uns quants que la volem aprofitar. I si dediquéssim una hora al dia a pensar en què podem millorar? Agafar un tema de l'actualitat, un qualsevol, i qüestionar-lo. I si aprofitéssim el coneixement científic perquè ens guiï? Si en algun moment això es podia fer, és ara. Papa, què hi ha per sopar? Per a molts, la nova realitat és una nevera buida. La Covid ha deixat a milers de famílies en situació de precarietat alimentària i aquest any no podem recollir els aliments directament. Gran recapte d'aliments. Aquest any, si pots, ajuda. El sol ha sortit a les 7:58 i es pondrà a les 5:15 de la tarda. Què et sembla? Experiment número 68, des de Vila-sacra, des de la capital del món, directament al món. Amb passió, amb dedicació, amb il·lusió, amb esperança, amb sinceritat, amb amor. Tot des de la capital del món. Tot des d'aquí, des de casa vostra, des de Vila-sacra, l'Alt Empordà. Avui que és Sant Francesc Xavier, que és Sant Cassià i a més també és Santa Magina. Avui, dia 3 de desembre, que recordem que un dia 3, un dia com el d'avui del 1901, a Washington, el president d'aleshores, Roosevelt, va llegir un discurs de més de 20.000 paraules. Les van anotar totes, van anar dient, mira, aquí diu hola, aquí diu Coca-Cola, aquí diu que sí, aquí diu que no. 20.000 paraules, diu l'efemèride. Va estar més de 2 hores parlant. De què parlava tanta estona? De la Covid? No, home, encara no hi era. De la veritat de la no, home, no. De les bombes nuclears que van tirar? No, home, no. De les proves? No. Dels monopolis. Parlava dels monopolis. 2 hores parlant dels monopolis. I encara no s'havia inventat el monopoli, el joc del monopoli. Sabeu el joc del monopoli? Encara no s'havia inventat, perquè és del 1901, però imagina't. Ell potser ja tenia la idea d'inventar el monopoli i per això va estar més de 2 hores parlant del monopoli. És que és per flipar, això. També un dia 3 de desembre del 1961, a un túnel a 364 metres sota terra, als Estats Units, els amics del món, van fer detonar una de les tantes bombes atòmiques que han fet detonar al llarg de la seva existència. Aquesta de 13,4 quilotons. Però espera, que no acabem. També va ser un dia 3, del 1965,
També van fer detonar una altra, aquesta a 682 metres, de 120 quilotons, però espera, que no van acabar. El 1970 van tenir que fer detonar una altra per veure a veure si la que havien fet detonar abans no produïa el mateix efecte. Aquesta la van detonar a 241 metres de profunditat amb 40 quilotons. Espera, que no van acabar. No, home, no, sí, espera't. El 3 de desembre del 1981, és a dir, dies com el d'avui, dies com el d'avui, de diferents anys, van fer a 494 metres una altra, aquesta de 20 quilotons. I espera, que no, el 87, el 1987, una altra, sí, a 271 metres aquesta de profunditat, i aquesta de 2 quilotons. Al llarg de la història, els Estats Units han efectuat 1.054 proves nuclears. La d'Hiroshima, la bomba d'Hiroshima, només tenia 2 quilotons. 2. Jo no... Són coses que jo, em perdonareu, però jo no les entenc. No entenc quina necessitat hi ha de fer aquestes proves nuclears ni de tirar bombes atòmiques. I això són coses que jo no les entenc. Suposo que els que dirigeixen un país com els Estats Units, o els que el dirigien, perquè ara tinc entès que ja no es fan aquestes proves, però en aquelles èpoques que es feien aquestes proves, la gent que dirigia segurament eren dels més intel·ligents, no?, del món, o no? Doncs mira on ens han portat. A més d'aquestes proves atòmiques dels Estats Units, que recordo van fer 1.054 proves atòmiques, també cal recordar que la Unió Soviètica en la seva època va fer 715, i a més s'ha d'afegir les proves atòmiques que va fer el Regne Unit, les que va fer França i les que va fer la Xina. Vull dir... En fi, almenys una notícia bona a continuació d'efemèride per recordar que aquesta és una gran notícia també d'un dia com el d'avui, del 1967 a Sud-àfrica. L'equip del cirurgià Christian Barnard va realitzar el primer trasplantament de cor de la història. Va ser a la Universitat de Ciutat del Cap. Almenys una notícia bona dins de tantes... Anirem tot seguit a fer un repàs a les webs dels diaris d'aquí, dels mitjans que tenim més a prop de casa, els nostres, els de tota la vida, els que ens toquen, els que ens estimem, els que ens informen d'aquí, de les coses d'aquí. El diari de Girona diu: un brot a l'Hospital de Campdevànol deixa 3 morts i afecta 47 persones. També el mateix diari ens diu que els indicadors empitjoren per segon dia consecutiu a Girona. I ens diu també el mateix diari que els divorcis sense consens es disparen un 80% a Girona durant l'any 2020. És a dir, durant aquest any, més divorcis que mai. No sé si el confinament aquí ha tingut alguna cosa a veure. Què en penses tu? Ens en anem a l'Empordà Info, on diu que el mercat de Nadal de Figueres obre avui obre amb 25 parades i un únic accés. Caldrà anar a fer una volteta pels carrers engalanats, Bueno, ull viu, orelles netes, però res de fer maldats. L'Empordà Info també ens diu que Llançà organitza el primer concurs de paradors del Nadal. També el mateix Empordà ens diu que sindicats i patronal proposen una vaga d'escombraries a Figueres el 14 de desembre. Home, no, espereu que passi allò de la Covid i després en parlem. Acabarem amb el punt d'avui perquè veig que l'hora ja m'apreta un altre cop, com sempre passa en aquest programa, que no sé si li tindrem que canviar el nom del sol per l'hora. El punt d'avui ens diu 10 persones per Nadal amb nens inclosos. Són una de les mesures que s'han fet dins del pla del Nadal del govern. Podrem ser 10, el sopar de Nadal i el dinar de Nadal i el de nit bona i nit vella. I acabarem amb aquesta que diu: França farà controls a les fronteres per evitar que es vagi a esquiar a l'estranger.
No sé si tot això ho sabies. Ho sabies tu, tot això? No, no? Doncs el que ve ara segurament sí que no ho sabies. Sabies que un dia del 2016, concretament un 29, era un any bisiesto, 29 del 2, 29 de febrer del 2016, van llogar una casa per internet i van descobrir que en el jardí hi havia un cadàver. No ho sabies? Home, jo t'ho explico de seguida. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. Des de fa uns anys, cada dia hi ha més persones que aposten per llogar una casa on passar les vacances, els aniversaris, les festes. I ho fan a través d'internet. I això és el que va fer un grup d'amics el dia 29 de febrer del 2016. Ho van fer a través de la plataforma de lloguers Airbnb. Aquell dissabte, els joves van arribar xino-xano a la casa que havien llogat, una gran casa, i van entrar on van trobar tot net, ordenat, tot polit, tot maco. Mira això que maco, mira aquell quadre que maco. Mira que maco, que maco. El grup d'amics vam deixar les maletes i van començar a preparar la festa que volien fer per la nit. Un d'ells feia 25 anys. Tenien que celebrar-ho. I va ser quan una noia va decidir anar a veure com era el jardí de maco, també com el quadre aquell de maco, com aquella bombeta de maca. I va anar xino-xano cap al jardí, on va descobrir a prop de la casa el cos d'una persona que estava tapat amb branques. La policia va començar a investigar el cas i el propietari de la casa que llogava per internet va dir que no tenia res a veure amb això, que havia llogat moltes vegades la casa. És una informació que va quedar allà, no s'ha sapigut res més d'ella i que la va fer pública al Nació Digital. Les 9:19. Us ha agradat la pel·lícula d'avui? Sí? Doncs espera que ara venen més de coses, 012. La millor resposta. Recordes que en Miquel volia crear el seu propi negoci? Sí, per què? Doncs no ha fet falta. Reempresa l'ha ajudat a comprar-ne un que ja estava en funcionament. El Centre de Reempresa de Catalunya és un servei públic que posa en contacte persones que volen vendre una empresa amb persones que volen emprendre un negoci sense haver de començar de zero. A través de més de 80 punts d'atenció a tot Catalunya, més de 150 professionals t'acompanyen de forma gratuïta en tot el procés de compra-venda. Troba't més informació a reempresa.org. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. Doncs avui iniciem amb una notícia que us impressionarà. Escolteu-la atentament. Ni la reducció de l'activitat industrial ni tampoc del trànsit rodat o aeri durant la pandèmia han frenat l'escalfament global. L'any 2020 serà un dels 3 anys més càlids de la història segons l'Organització Meteorològica Mundial. El seu estudi preliminar sobre l'estat del clima assegura que la temperatura mitjana d'aquests 12 mesos serà fins a 1,2 graus superior als nivells preindustrials, una xifra similar a l'any 2019
i que només supera l'any 2016, el més càlid registrat fins ara. Coincidint amb l'informe, el secretari general de l'ONU, Antonio Guterres, feia aquesta crida des de la Universitat Columbia. The state of the planet is broken. El planeta està malmès, la humanitat està en guerra contra la natura i això és suïcida. La natura sempre s'hi torna i ja ho està fent, amb força creixent i fúria. With growing force and fury. Precisament l'escalfament global ha provocat uns 10 milions més de refugiats climàtics per una intensificació de fenòmens climàtics extrems, com ara inundacions que han tocat de ple l'est d'Àfrica i el sud-est asiàtic. També de fortes sequeres que han impactat sobretot Sud-amèrica i també de megaincendis devastadors que han afectat els Estats Units i Austràlia com els indrets que més mal parats n'han sortit. Us ha impactat la notícia? El món continua la seva escalada cap a un escalfament que potser el tema de la Covid sigui només un avís. El que parlàvem abans, les bombes atòmiques, les proves atòmiques a 200 i pico metres sota, això no pot ser bo. Mai de la vida pot ser bo això. Que no? Doncs anem fent. Aprovat, tot i això, un pla per Nadal, perquè sigui un Nadal com cal. El Procicat ha aprovat aquest pla de Nadal que s'executarà passi el que passi amb l'evolució de la pandèmia. És a dir, es limitaran les trobades a 10 persones, incloent-hi els nens, de com a màxim 2 bombolles. Això indiferentment del que passi amb l'obertura progressiva per trams. A més, també es flexibilitzarà el toc de queda que s'endarrereix les nits de Nadal, Cap d'Any i Reis. Pere Aragonès és el vicepresident del govern. El Pla de Nadal de la Generalitat contempla una flexibilització del confinament nocturn la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any, que en aquest cas començaria a la 1:30 de la matinada. El confinament nocturn, doncs, que començaria a la 1:30 de la matinada, la nit del 5 de gener començaria a les 11 de la nit i no a les 10. Pel que fa al número de persones en les trobades familiars, és evident que ha de ser el mínim possible i que en cap cas superem les 10 persones. El pla també preveu que els restaurants puguin agafar grups de 6 persones per taula els dies concrets de festa i la nit de Cap d'Any podran allargar fins a la 1 de la matinada i la de Nadal també. La mobilitat estarà condicionada al tram en què ens trobem, però es demana que sigui la mínima possible. És el que ha demanat a Sergio Delgado, el sotsdirector de Protecció Civil, en una entrevista a Catalunya Informació. Les limitacions es poden ampliar, sí, però el més important és que ens expliquem per què és important reduir aquestes interaccions socials. En tot cas, aquest pont, del que fem aquest pont, en resultarà la situació del Nadal. Tots estem en aquest desig de poder tenir una mínima activitat social familiar al Nadal, doncs qui ho condicionarà és aquest pont, aquest no pont, el que fem o no fem. Pel que fa a les residències de gent gran, els avis podran sortir a dinar o fer sortides més llargues de cap de setmana, però en el pla de Nadal no s'especifica si se'ls farà alguna prova. Finalment, s'apunta que les activitats de cultura popular s'hauran d'adaptar a espais perimetrats i que no estaran permesos als parcs de Nadal infantils. És evident que per tenir un Nadal com cal, el tema que les importa. És clar que els ERTOs i l'atur continua pujant. Els ERTOs han tornat a créixer al novembre amb 11.300 expedients més a Catalunya. Hi ha afectats per expedients de regulació temporal 196.000 treballadors, 72.000 més que a l'octubre, segons les dades del Ministeri de Seguretat Social. I continua havent-hi també problemes en la gestió i en el cobrament de les prestacions que depenen del CP. El Servei d'Ocupació Estatal. Així ho denuncia el director general de Relacions Laborals, Enric Vinaixa. El secretari d'Estat d'Ocupació, Joaquim Pérez, des de Madrid, ho nega. Els escoltem tots dos. A nosaltres ens consta que hi ha dificultats i així ens ho traslladen persones afectades directament o empreses vinculades a aquestes persones, situacions de no cobrament o de cobrament erroni. Estamos al día, los ERTE vinculados a solicitudes colectivas, que son todos, no acumulan tales retrasos, sin desconocer la mayor presión asistencial que se está produciendo en algunas provincias, la de Barcelona es una de ellas, y donde el SEPE ya está adoptando medidas. Els treballadors en ERTO no estan inclosos a les llistes d'aturats, que al novembre pràcticament no han tingut variació. Han crescut amb 189 persones a Catalunya. Ara a tot el país hi ha prop de 485.000 desocupats, són 94.000 més que fa un any. Amb tot el que tenim davant,
Davant mateix tenim el pont de la Puríssima, on els experts no ho veuen gaire clar. Gens, diuen. Diversos experts alerten que no s'haurien de relaxar les mesures pel pont de la Puríssima ni tampoc per Nadal, sinó que tothom s'hauria de quedar a casa seva. Així de contundent, per exemple, s'ha expressat l'investigador de la Universitat Rovira i Virgili, Àlex Arenas, sobre aquestes noves mesures del Procicat. Arenas ha dit que la tercera onada serà molt més dura, pitjor que l'actual i que la vacuna no arribarà a temps d'evitar-la. De fet, ha parlat d'una tercera onada com un tsunami i ha dit que per evitar-ho no s'han de tancar els negocis que s'acaben d'obrir, sinó que el que cal és reduir més la mobilitat amb teletreball i que a partir de l'ESO tota l'educació, diu, hauria de ser telemàtica. Estem parlant d'augmentar una mica l'obertura en aquestes dates tan senyalades quan tenim una situació epidemiològica que ens està dient que el que hauríem de fer és no moure'ns de casa ningú. Ens enfrontem a un Nadal absolutament diferent, absolutament perillós, i el que volem és que els propers Nadals poguéssim estar amb aquestes persones que estimem. Aquesta alerta la comparteix Daniel López Codina, investigador de sistemes complexos de la UPC. El que hauríem d'entendre i intentar que la població entengués és que de Nadals en tindrem molts més, que de festes de Cap d'Any i de Reis en tindrem moltes més, que aquesta ha de ser diferent, que aquí hem de fer un esforç per ser minimalistes, perquè si no l'explosió que podem tenir de casos pot ser molt important i després, com ja ho sabem, recuperar el control és molt i molt difícil. La cap d'Epidemiologia de la Vall d'Hebron, Magda Campins, una mica més cauta, reconeix que la situació és molt delicada i que entrem en un període molt perillós. Tenim dies molt perillosos, ve el pont, venen els dies de Nadal i, per tant, si ens relaxem, tindrem una pujada de la curva de forma important i aquesta tercera onada pot arribar i és quasi segur que arribarà, no? El que volem és que com més tard arribi, millor. I és que mirant les dades queda clar que la situació actual, tant de contagis com de pressió assistencial, és pitjor que a principis de la tardor, just abans de la segona onada d'infeccions. 107 de la FM. De tota la vida. L'Anna Roldós vol venir a Catalunya a passar el Nadal, concretament a Roses amb la seva família. Però, clar, té un problema. M'expliques, Sílvia, sisplau? Els passatgers internacionals que venen de països que es consideren de risc, Sí. que el que se'ls demana és que portin un document que acrediti que 72 hores abans s'han fet una prova PCR i ha donat negatiu. L'han de portar els viatgers que vinguin de 26 països de la Unió Europea i de 38 països més de la resta del món. Quan vas a buscar l'avió en origen, és possible que la companyia ja no et deixi embarcar si no tens aquesta prova, però és a l'arribada del Prat on et poden demanar que mostris aquest document. Dic que et poden perquè no el demanen al 100% dels passatgers, Sí, clar. per una qüestió logística, perquè si no la cua seria eterna, però te'l poden demanar, per tant l'has de portar. Mira tu, jo vaig anar a Honolulu i no el porto. Què em passarà? Doncs si no portes aquest document que acrediti que t'has fet una PCR i que ha donat negatiu, et fan un test d'antígens allà mateix, una prova ràpida. Si dones positiu, les autoritats sanitàries et donaran les indicacions que has de seguir, i si dones negatiu, doncs res, pots continuar amb els plans que tenies quan has arribat a l'aeroport del Prat, però atenció, perquè en tots dos casos rebràs una sanció perquè has incomplert la normativa sanitària que ara mateix està vigent a Espanya, i són, com a mínim, 3.000 euros de multa. Però què dius? 3.000 euros de multa i la paella? No podrem menjar una paella, Joan. Arregla'm això. Què passa aquí? Des de dilluns que el govern espanyol exigeix aquesta PCR negativa a tothom qui vulgui entrar al país. Però què dius ara? I des del Departament d'Exteriors asseguren que han rebut ja més de 600 consultes. Molts no saben què han de presentar, de quina manera. Per exemple, demana una vigència màxima de 72 hores en aquesta PCR. Hi ha països on això no és possible, com per exemple Alemanya, o en el cas del Regne Unit, allà no es fan proves als menors de 13 anys, i a Espanya el que concreta és que només no demanarà proves PCR als nadons. Albert, tu que ets de Badalona i vius a Holanda, no podràs venir. Sí, exacte. Perquè tinc entès que tens la idea de venir per Nadal, no? Aquesta és la idea, sí, en principi sí, l'únic que,
estem veient opcions. Per què opcions? Bueno, perquè sobre el paper és molt fàcil fer-se la prova i que té sentit, però a l'hora de la veritat, a la que busques opcions, doncs no n'hi ha tantes, són molt cares, no t'asseguren que t'arribin amb les hores que l'estat espanyol t'està demanant, i llavors hi ha altres opcions sobre la taula, que potser l'avió, que abans era com el mitjà estrella, ara potser ja no ho és. I quines són aquestes opcions? Perquè jo tinc uns amics a la Garrotxa que tenen globus. Doncs mira, els companys de feina, que altres que són també de Catalunya o inclús del sud d'Espanya o d'altres països, hi ha altres opcions sobre la taula. Hi ha inclús tornar amb cotxe, que són unes 18 hores. 18 hores. Perquè per entrar, el que sabem és que per entrar a la frontera a Espanya per cotxe no he de demanar PCR, per tant és una manera d'evitar els quasi 200 euros que costa el test. Després hi ha l'opció de tren sobre la taula, l'únic que el preu també és similar, i hem considerat altres opcions com inclús volar al sud de França, perquè els preus des d'Amsterdam, per exemple, al sud de França val el mateix que a Barcelona, però volar al sud de França i després entrar per frontera terrestre a Espanya t'evita els 200 euros de PCR, per tant és una altra opció que hi ha sobre la taula. Els meus amics de la Garrotxa, clar, no poden assegurar res, allà asseguren. Clar, per exemple, aquí a Amsterdam hi ha opcions que sí que t'asseguren, són bastant més cares que les que no t'asseguren, però el que està passant és que, clar, com tothom vol viatjar, com sempre, just abans de Nadal, les dates abans de Nadal ja no hi ha hores. Clar. Llavors, ho has de volar molt abans o molt just per Nadal, però no assegurin, o desplaçar-te molt lluny. Per exemple, jo visc a Amsterdam, desplaçar-me a 200 quilòmetres perquè m'assegurin i fer-me en un laboratori que sí que m'assegurin i que tradueixin a l'anglès, perquè aquesta és l'altra. Molts laboratoris d'aquí t'ho fan en holandès, però en holandès teòricament no serveix. A veure, ara hi ha hores, o no? A dia d'avui jo, si volgués viatjar per Nadal, clar, quasi un mes vista, sí que hi ha hores, però el que estic veient és que cada dia hi ha menys hores disponibles. Jo encara, per exemple, no tinc el vol, perquè el meu vol va lligat a un tema de feina, i llavors per això estic com a l'espera i pot ser que l'opció al final sigui desplaçar-me, sí. Elisabet, tu des d'Oxford també estàs intentant trobar la manera d'arribar a Catalunya per Nadal, no? Sí, bueno, a més la meva situació encara és una mica més complexa perquè la meva parella no és catalana, el meu marit és suís-italià. Llavors, com a parella de nacionalitat mixta, intentem sempre combinar i veure les dues famílies. I llavors ara mateix ens estàvem plantejant anar primer a Suïssa, perquè des del Regne Unit no ens demanen gran cosa, la veritat. Sí. Però llavors el problema després és des de Suïssa, com arribar a Barcelona. Just no dèiem si anar el dia de Sant Esteve o 27, 28, però exactament és el tema de logística de tenir la prova PCR és exactament la mateixa, no? Trobar un lloc on te la facin en 72 hores, en dies festius, perquè més Nadal és divendres i després cau el cap de setmana. Està clar. I ara mateix ens estem plantejant anar-hi amb tren, exactament. O sigui, m'estàs parlant de Suïssa. Sí, de Locarno, que està al sud de Suïssa, tocant a la part a Itàlia, anar després via Zúrich, via Lucerna, via Ginebra, via Lyon, fins a Barcelona, 14 hores amb tren. Jo tinc un amic a la Garrotxa que té globus. No. Entenc que preferiu sistemes més segurs. Sí, però clar, és molt car, són almenys uns 200 francs suïssos, que vindrien a ser uns 170 euros. Sí. I és el timing, el que deia, a nivell de que per dies festius, de tenir-la temps, de poder marxar, Sant Esteve, 27, 28. Albert, a tu què et costa, m'has dit? No sé si m'ho has dit. Sí, hi ha opcions vàries de moment, o sigui, està entre 130 euros i 200. El que passa és que les opcions de 130 euros, com és lògic, ja no queden places, i les opcions a partir de 150 depèn. I llavors, inclús KLM, que és la companyia aèria holandesa, ha habilitat com un hangar a l'aeroport per fer-te PCRs allà mateix, que pot sonar molt bé la idea, però ja no hi ha dates fins al 2021. Fins al 2021 jo tinc un amic a la Garrotxa que té globus, que... No, però que rius. Això tampoc és una opció, i les opcions que hi ha comencen a partir de 150, 170, inclús 200. Bé, Elisabet, jo veient el panorama imagino que molts dels vostres companys decidiran no venir aquest any a casa i quedar-se allà, no? Sí, hi ha tots els casos. Hi ha gent que directament ja ha dit aquest any ens quedem aquí per Nadal, hi ha gent que ha decidit volar molt més d'hora, diferents opcions, i trobar... Precisament tenim un grup de WhatsApp de catalans a Oxford i és el tema del que parla, i comparteixen consells, i he provat això, i he fet allò... Sí. Suposo que després de bé el tornar. Perdona? Dic que
després també segurament us preocuparà com tornar un cop estigueu aquí. En aquest cas no gaire, no, perquè jo ja vaig poder venir al setembre i va ser una situació semblant. En el meu cas, per sort, puc treballar des de casa. El cas del meu company, sí, ell hauria de fer la quarantena, però ara mateix, com que són períodes festius, per això és un bon moment per anar a casa, perquè tots els projectes, tot s'ha alentès. Ara és un bon moment en aquest sentit, aprofitar el període festiu, viatjar. No ens preocupa tant això. I Albert, en el teu cas, un cop siguis aquí, la tornada et preocupa? Sincerament no em preocupa, perquè la quarantena quan arribes a Holanda no és obligatòria i són 10 dies, llavors no hi ha cap tipus de control. Jo en el seu cas, quan vaig tornar de Barcelona, sí que la vaig fer, però parlant amb tot el meu entorn i gent d'Itàlia, gent de tots els països d'Europa, crec que vaig ser l'únic que la va fer, crec, perquè no hi ha cap tipus de control a l'entre Holanda, ni cap tipus de control a l'aeroport, ni manera de rastrejar, ni cap tipus de... O sigui, no hi ha res. Llavors és un tema de que confien en tu, és un altre sistema, no? Si la fas o no la fas, i com jo puc treballar des de casa, al final la faria i la compliria. Doncs des d'Oxford, des d'Amsterdam i aquí Vila-sacra. Moltíssimes gràcies i estem en contacte. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Estàs en el 107 de la FM. Això és El Sol. Una cosa que no m'has explicat. Quan gastaràs tu aquest Nadal? Gastaràs 50 cèntims? Jo no arribo, no puc, no. 7 de cada 10 ciutadans asseguren que gastaran menys en aquestes dates. Entre la Covid i les limitacions, compraran menys productes especials d'alimentació i estalviaran en regals, segons un informe de l'Associació d'Empreses de Fabricants i Distribuïdors. Rosario Pedrosa és la portaveu. Incluso los niños se verán afectados por este recorte. De hecho, hay un 61% que nos dice que gastará menos en juguetes durante estas Navidades. Por lo tanto, son unas Navidades más contenidas en gasto que las que hemos vivido en otros años. Si amb tot això ara ve algú i em diuen a mi que el cannabis té propietats medicinals, doncs tot aclarit ja, tot aclarit. L'ONU reconeix les propietats medicinals del cannabis i elimina aquesta planta de la classificació dels estupefaents més perillosos. Tot i així, consumir-ne amb finalitats recreatives continua prohibit. En concret, 53 estats de la Comissió d'Estupefaents han aprovat retirar el cannabis i la seva resina de la llista de les drogues més perilloses, on també hi ha substàncies com la cocaïna o l'heroïna. Aquest canvi facilitarà la investigació amb el cannabis, que té principis actius que han mostrat resultats prometedors en el tractament d'alguns efectes del Parkinson, l'esclerosi, el dolor crònic o fins i tot el càncer. Doncs ara ja només ens queda el temps i anar a esmorzar, no? Matinada freda, moltes glaçades a comarques d'interior i també en alguns punts del prelitoral. El vent, cada vegada més moderat, fins i tot desapareix el mestral i la tramuntana. Al centre del dia bufarà vent del sud a la costa, un vent més reforçat a la Costa Brava. La temperatura diurna pot ser una mica més baixa a comarques d'interior, però lleugerament més alta a la costa i al prelitoral. Arribaran bandes de núvols alts i prims i per aquest divendres nou front que portarà al matí nevades al Pirineu de Lleida, a la tarda a la resta de la serralada, també algun ruixat a altres punts al terç nord, cota de neu de 700 metres i a l'interior també a ponent algun ruixat dispers. Aquest divendres a menys serà més fred i al cap de setmana es mantindrà l'ambient d'hivern. Doncs bé... De la FM al 107. Al 107, exacte. Surt el sol. Surt el sol. A l'esmorzar amb gluten o sense gluten? Tu, com ho prefereixes, tu? Nutrició amb Laura Crosas. El gluten. La paraula gluten, tot i ser un terme força escoltat avui en dia, crea moltes confusions. És important saber què és, com pot afectar l'organisme en cas de patir alguna malaltia relacionada, quins aliments en contenen o quins en poden contenir i com manipular-los per tal d'evitar una contaminació creuada.
El gluten és una molècula anomenada glicoproteïna que està formada per una proteïna i un o més glúcids, en aquest cas, per gluteïna i gliadina. La gliadina és una prolamina, un conjunt de proteïnes vegetals que es troben al blat i a la resta de cereals de la família Triticinaceae. Tot i que la resta de prolamines dels altres cereals reben un nom diferent, per comoditat i costum a totes les anomenem gluten. Per tant, les prolamines presents en la família del blat, l'ordi, el sègol o la civada són les que afecten a les persones amb celiaquia, sensibilitat al gluten no celíaca o intolerància al gluten. Aquestes patologies poden o no causar símptomes intestinals i extraintestinals, com diarrea o estrenyiment, dolor i distensió abdominal, fatiga i o ansietat, entre d'altres. Per diagnosticar-les, normalment cal realitzar algunes proves com una analítica de sang i una biòpsia. La més coneguda és la celiaquia de caràcter autoimmune, que afecta un 1% de la població, però que es creu que hi ha un 75% de casos sense detectar. El seu tractament és l'exclusió total del gluten de la dieta. Per tal de seguir correctament la dieta sense gluten, caldrà excloure aquells cereals que en contenen: blat, ordi, sègol, espeltre, triticale, camut i la civada o avena, sense certificar. Això inclou pa, cereals d'esmorzar, farines, productes que contenguin farines com midons, fècules, sèmoles, proteïnes, malta, extractes de malta o xarops de malta. Tot el ventall de brioixeria i galetes fetes amb aquestes farines, els arrebossats, la pasta alimentària en tots els seus formats, fideus, macarrons, espaguetis, la cervesa home sense alcohol, llevats, germen i segó de blat, i també algunes salses com la de soja o productes vegetarians fets amb seità o farines amb gluten. Cal anar amb compte i llegir correctament les etiquetes. Alguns additius i conservants contenen gluten. Per aquest motiu, s'aconsella escollir aquells aliments que l'envàs especifica sense gluten o que porta el segill de l'espiga barrada i evitar els productes a granel que no confirmin l'absència de gluten o on hi hagi risc de contaminació creuada. El més important si segueixes una dieta sense gluten és assessorar-te correctament amb un professional sanitari i dietista per dur a terme una alimentació correcta, equilibrada, sense riscos i seguint hàbits alimentaris saludables. Cada dia surt el sol i tot recomença i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por. Doncs no, res. Enric, què dius? Preparats dijous? Que és dijous i hem d'estar preparats? Preparats els dijous preparats? El tancament perimetral municipal es va imposar a Catalunya a partir de les 6 del matí de divendres per evitar la sortida en massa de cap de setmana els divendres a la tarda. I què ha passat? Doncs que les sortides es fan els dijous al vespre. Segons les dades de trànsit de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha incrementat notablement el volum de circulació de sortida de la ciutat els dijous entre les 3 i les 8 de la tarda. L'èxode de la ciutat s'ha avançat 24 hores i els divendres s'ha institucionalitzat com a Dia Català del Teletreball. Però això no és tot. Els divendres, quan impera la prohibició de sortir del terme municipal, surt de Barcelona un 75% dels cotxes habituals. Ara els experts ens alerten del perill de la mobilitat del proper pont festiu, perquè ja saben el que està passant cada cap de setmana. Ens avisen perquè, segons com ens comportem per la Puríssima, la tercera onada ens enganxarà en ple Nadal. Anirem alerta, sí, tornarà a passar el que cada dijous. No tenim remei. Crec que va ser la setmana passada que us vaig parlar de que havia anat a Roses i per la carretera la gent ni utilitza els intermitents, passen de la velocitat recomanada, no tenen cap mirament i després ens queixem dels accidents. Evidentment, el problema moltes vegades no és ni els cotxes ni les carreteres, sinó els cervells, no? Efectivament, els accidents de trànsit podem dir que són una altra pandèmia, perquè cada any moren al món més de 1.350.000 persones per aquesta causa, segons l'Organització Mundial de la Salut. Això és 3.700 morts cada dia,
o un mort cada 24 segons. Més de la meitat de les víctimes són vianants, motociclistes i ciclistes, que són els més vulnerables a la carretera. Però a banda de les víctimes mortals, hi ha una altra realitat tràgica, que és la dels ferits greus que deixen aquests accidents, més de 50 milions de persones cada any. Unes lesions provocades pels accidents de trànsit, aquestes lesions provocades pels accidents de trànsit són la 8a causa de mortalitat a nivell global i la primera a la franja d'edat d'entre 5 i 29 anys. I tot això sense comptar els estralls que també el trànsit provoca sobre la contaminació atmosfèrica i sobre la nostra salut. És una pandèmia evitable, una cosa que es pot prevenir si tots som responsables i posem una mica de la nostra part. Morts i lesions greus és la cara més tràgica dels accidents de trànsit, però també suposen molts cops un autèntic viacrucis legal. L'advocat Manuel Castellanos és el portaveu d'ANAVA, l'Associació Nacional d'Advocats de Víctimes d'accidents. Molt bon dia. Buenos días. Ustedes constatan una pérdida de derechos por parte de las víctimas de accidentes de tráfico. ¿Esa situación va a cambiar o se va a mantener esa tendencia? Pues en eso estamos luchando. Todos, evidentemente, queremos que haya menos víctimas. Como bien sabéis, hace nada se ha publicado unas reformas que endurecen la ley de circulación vial, pues bajando los límites de velocidad, sancionando con más puntos la utilización del móvil, etcétera. Pero bueno, hay una realidad y es que las víctimas siguen existiendo, lamentablemente siguen habiendo accidentes, y las reformas legislativas que hay en la materia de indemnizaciones y de restitución de los perjuicios a las víctimas, pues cada vez que ha habido un cambio legislativo, pues siempre se ha perjudicado pues a las víctimas. Siempre las leyes, los baremos, las modificaciones son en perjuicio de las víctimas, que cada vez tienen que hacer un mayor esfuerzo para poder reclamar su justo resarcimiento en cuanto a lesiones y fallecimientos. Y eso es así, es una realidad que esperemos, bueno, estamos tratando de que esto cambie, reuniéndonos con los grupos parlamentarios, con la Dirección General de Seguros, con el Ministerio de Justicia, pues para que se den cuenta que estos cambios no han sido muy afortunados hasta el día de hoy. Vamos por partes, Manuel. En los últimos 5 años vemos que se ha registrado un descenso del número de reclamaciones por lesiones. Pero esto no quiere decir que haya habido menos, sino que se ha denunciado menos, porque con la reforma del Código Penal en el año 2015, las reclamaciones hay que hacerlas por la vía civil, es decir, pagando abogado, procurador, etcétera, por lo que muchos desisten. Ahora parece que hay novedades. Una sentencia del Tribunal Supremo avala el impulso de los procedimientos penales para el nuevo delito de imprudencia menos grave. ¿Cómo es eso? Así es. En julio del 2015 se despenalizó un procedimiento que era el procedimiento de juicio de faltas, que era un proceso muy sencillo por el cual las víctimas podían acudir a la jurisdicción penal sin necesidad ni de abogado ni de procurador para reclamar sus indemnizaciones, y ahí en ese procedimiento pues un médico forense hacía la evaluación de daño corporal y directamente se reclamaba. Eso se despenalizó y se limitó el acceso a la vía penal solamente a los delitos contra la seguridad del tráfico y las imprudencias graves, que puede ser un 10% de los accidentes. El resto se le deriva a la vía civil. La vía civil es una vía cara, es una vía que precisa de abogado procurador, precisa de informes periciales privados que sustituyen a los forenses. Los informes periciales son de pago, son gratuitos. Y luego pues se crea también en el año 2015 el nuevo baremo, la ley 35/2015, que configura un nuevo baremo de evaluación de daño corporal, donde hay una exigencia que es la reclamación previa a la compañía de seguros, a la que la ley obliga a las víctimas que previamente a reclamarles judicialmente tienes que exhibirle, tienes que enviarles toda la documentación médica, incluso facilitar que la víctima sea reconocida por la compañía, para luego poder iniciar un procedimiento civil. El problema es que las compañías de seguros se han dado cuenta de que complicando todas estas vías y haciendo ofertas a la baja, pues muchas víctimas al final se aburren, se cansan o desisten de seguir reclamando, y por eso han bajado. No es que hayan bajado las denuncias, sino que las denuncias se han eliminado porque procesalmente no se puede, y la vía civil la están utilizando
pues un menor porcentaje de víctimas de lo que lo utilizaban anteriormente, por ese hartazgo, por ese cansancio de todas las trabas burocráticas que ahora se han convertido, se han establecido para las víctimas de accidentes. Manuel, no se retira. Hablaba yo de ese vía crucis legal. No se retire porque vamos a dar paso también a Ilidio Villasante, que és el delegat a Catalunya de Stop Accidents, una ONG que porta 20 anys mirant de visibilitzar aquesta tragèdia diària que suposen els accidents de trànsit. Bon dia, Ilidio. Hola, buenos días. Si una organització com vostè, com la vostra, és necessària, què passa? Que les víctimes no són prou tingudes en compte per l'administració i sobretot per les asseguradores? Pero en absoluto que no son ni reconocidas ni valoradas, son víctimas que no cuentan, son simplemente números, sino la administración no ofrece asesoramiento ni ayuda ninguna a las víctimas, y las aseguradoras así es, no miran nada más que lo económico, no miran el dolor y lo que hay detrás de una víctima en realidad. En els últims anys, no sé si per efecte de les sancions, el carnet per punts, etc., o perquè realment ens hem conscienciat, però el cert és que ha disminuït el nombre de víctimes mortals a la carretera, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya. Això vol dir que s'han salvat moltes vides, però encara vam haver de lamentar 1.383 morts l'any passat i 6.534 persones ferides greus a tot l'estat espanyol. O sigui que no podem veure el got mig ple, sinó mig buit, no? Perquè suposo que la fita és arribar als 0 víctimes, no? Exactamente, ese es el objetivo de las víctimas y de todos. Ahora tenemos un objetivo puesto por la Unión Europea de reducir de aquí a 2030 en un 50% las víctimas. Es verdad que en España y en Cataluña en los últimos años se han reducido mucho las víctimas, es verdad. Tema de concienciación, sí, también ayuda mucho, pero yo creo que fueron, más que la concienciación de la gente, fueron las leyes. Las leyes son las que nos ayudan a salvar víctimas. Se han cambiado, se han modificado mucho en los últimos años, pero es verdad que todavía se necesita dar más pasos en el tema de sanciones y penas. Hay cosas como, por ejemplo, la droga en España al volante es muy difícil considerarla delito, no es como el alcohol, que el alcohol a partir de 0,60 es delito, y en las drogas no hay unas tasas que digan que eso es delito. Es verdad que se han reducido mucho y yo confío que entre todos, entre las administraciones, los medios de comunicación, asociaciones y todo el mundo consigamos ese objetivo de 0 víctimas. Ens explicava fa un moment Manuel Castellanos, que és advocat de l'Associació Nacional d'Advocats de Víctimes d'accidents, com moltes víctimes acaben desistint per tots els entrebancs que se'ls hi posen, no? Sí, no, y es que es verdad, es que todos son trabas. Cuando acudes al seguro, todo, no sé, yo creo que lo hacen, me pareció escuchar un momentito, que lo hacen para que te canses, para que no reclames y que digas, ya está. Las aseguradoras le dan 100.000 vueltas antes de coger y pagar. Yo creo que es eso, a ver si te cansas, no denuncias y ya està, i se queden així en nada. Parleu de pandèmia i us preocupen sobretot els reincidents, els infractors reincidents. Sí, a ver, todavía hay muchos reincidentes, sobre todo en droga y en alcohol hay muchos reincidentes. Es verdad, sobre todo en Cataluña, aunque ahora ya también en el resto de España, a través del permiso por puntos, de los cursos que han de hacer, gracias a la intervención de una víctima real en esos cursos, la reincidencia cada vez sigue siendo menos. Pero sí que es verdad que nos preocupa mucho, y claro que es una pandemia. Ahora mismo tenemos 2 pandemias, tenemos el coronavirus y los accidentes. Bueno, accidentes también no son accidentes, también la mayoría son actos de violencia vial. En el COVID conseguiremos una vacuna y se acabará la pandemia. En tráfico, la vacuna ya existe. La vacuna somos nosotros, es la hora de pensar un poquito a la hora de coger un coche, pero no sé por qué no aplicamos esa vacuna, y esta pandemia lleva durando muchos años y aún le queda bastante. Una pregunta que us faig a tots dos. Teniu esperances que la nova normativa de la Direcció General de Trànsit contribueixi a disminuir la sinistralitat a la carretera, Manuel? Si no va acompañada con una mejora en la infraestructura vial y de señalización, que está en muchos casos anticuada, desfasada, sobre todo en las vías secundarias, yo creo que no. Lo que estoy hablando de la alcoholemia y las drogas, el alcohol, por supuesto son perseguibles, pero estadísticamente no nos damos cuenta que hay más accidentes manejando el móvil, mandando WhatsApp
o viendo mensajitos en el volante que con 0,40 de alcohol en sangre. Entonces, bueno, todas estas son medidas coercitivas, en algunos casos incluso recaudatorias, pero también tiene que estar acompañadas, son bienvenidas. Cualquier limitación de velocidad o que la gente se conciencie de que no puede manejar el vehículo de motor con un móvil en la mano, pero tiene que estar acompañadas también con mejoras en la infraestructura vial y en señalización, porque bueno, los que me estáis escuchando sois usuarios de las vías y hay vías donde están señalizadas con puntos negros. Es decir, ¿cómo se puede señalizar que existe un punto negro? El punto negro debería no existir, pues eso existe en las carreteras actuales. Entonces hay que acompañarlas con otras medidas, no solamente sancionadoras y coercitivas. Clar, o sigui, no tot és culpa només del conductor, ¿no, Ilidio? No, claro que no, todo es culpa del conductor. Yo estoy de acuerdo con él en varias cosas. Esto no va a evitar accidentes, sí que es verdad que puede ayudar, pero esto debería ir acompañado, como bien ha dicho él, de más infraestructuras, mejoras de las infraestructuras. Vamos a ver cómo decírtelo. Más medios humanos en las policías, más medios materiales. Sobre recaudatorias, yo no veo las multas recaudatorias. Para mí las multas son un impuesto, es un impuesto voluntario que pagamos porque queremos. Es un impuesto que si sabemos que por usar el móvil vamos a pagar una multa, pues estamos pagando ese impuesto porque nosotros queremos, no por otra cosa. Puntos negros, yo creo que los principales puntos negros somos nosotros, los conductores somos los principales puntos negros que ahora mismo hay en la carretera. Ilidio Villasante, delegat a Catalunya de Stop Accidents, i Manuel Castellanos, portaveu de ANAVA, l'Associació Nacional d'Advocats de Víctimes d'Accidents. Moltes gràcies, bon dia. Muchas gracias a vosotros y enhorabuena por la labor social que estáis haciendo. Mira, marxem. Figueres, la Jonquera i Perpinyà. Amb autobús? Vols venir? Sí, ja és possible, cada dia. I per primera vegada a la història. Vine, que ens ho passarem pipa. Per primera vegada, una línia d'autobusos enllaça cada dia Figueres i la Jonquera amb Perpinyà. Un servei que ha estat possible gràcies a un projecte europeu que també ofereix dues rutes més entre una i l'altra banda de la frontera. Àlex Martín. Són 3 connexions internacionals fins ara inexistents, malgrat la proximitat geogràfica, i que la companyia Taisa posa en marxa gràcies al projecte Connect. Àlex Gilabert és el director gerent de Taisa. Per Taisa aquest és un projecte molt interessant, és un projecte també de territori i amb això ens agrada apostar-hi juntament amb la Generalitat, que ha aconseguit aquest finançament europeu per poder d'alguna manera connectar aquestes regions transfrontereres tan properes però llunyanes en transport públic perquè no existe una oferta com Déu mana. El recorregut de Figueres a la Jonquera per la línia C3 no és directe, prolonga el recorregut i travessa la frontera fins al Voló. I aquí cal fer un transbordament si es vol anar a Perpinyà. Això, per tant, obliga a comprar bitllet nou al Voló. El temps de recorregut s'allarga 1 hora i mitja, que és força més que el tren d'alta velocitat, però amb més connexions i en pobles però no hi passa el tren. Aquesta és una línia, a més, molt potent perquè té tot el sentit fins i tot comercial, no? Per tots els desplaçaments que es fan des de França cap a la Jonquera, els límits, l'Outlet, etc. Una altra ruta, la C4, també surt de Figueres i va cap al nord, però passant per petits pobles d'interior com Boadella, Darnius, Tapis i Costoja. S'allarga a l'altra banda de la frontera fins a Sant Llorenç de Cerdans i des d'aquí hi ha connexió a Perpinyà. La tercera, al Ripollès, la C5, surt de Camprodon. Diguéssim, la línia de Figueres fins a Massanet de Cabrenys, que es prolonga fins a Sant Llorenç de Cerdans, i des de Sant Llorenç de Cerdans es pot arribar també a Arles i a Perpinyà, però amb un sentit, diguéssim, més de la relació transfronterera. Diguéssim, aquests pobles que estan propers però allunyats en transport públic, perquè no hi havia cap mena de connexió, doncs ara s'acosten. I la tercera línia, que seria, diguéssim, entre Camprodon, Molló i Prats de Molló. Les 3 línies s'afegeixen a 2 més, la C1 i la C2, que a través del mateix programa de finançament europeu es van engegar al setembre a la Cerdanya i que, entre altres utilitats, faciliten el transport dels ciutadans francesos fins l'Hospital Comarcal de la Cerdanya.
Què? Es va còmodo, Mira, mira aquell ocell que maco. Mira aquella muntanya, mira, mira. Oh, que còmodos. Cap a Perpinyà. Let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I bought some corn for popping. Oh, the lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.